Hola Menorca. Mor per la Covid-19 un jove de 39 anys sense patologies prèvies que va estar ingressat a cures intensives durant 72 dies. Avui s'han diagnosticat un nou positiu per SARS-CoV-2 i s'han donat 89 altes metges. El Mateu Urcila té 6 ingressats a SUCI i 20 a Medicina Interna. Els equips d'atenció domiciliària atenen 295 persones. A la zona de Ponent són 157, al centre 39 i a Llevant 99. Silla va tancar ahir el pitjor mes des de l'inici de la pandèmia el 14 de març de l'any passat. Durant el mes de gener han de lamentar 7 defuncions, 7 persones que han perdut la vida a Menorca. 2 dies, el 20 i el 23, es va donar un pic màxim de nous infectats en 53 proves PCR positives. El dia 24, el nombre de positius actius marca el rècord de 557 casos. Es va fer necessari obrir una segona unitat de cures intensives i el dissabte 30 tenia 8 pacients ingressats. El 27 de gener va ser publicat al BOE el Reial Decret Llei 2/2021 de reforçament i consolidació de mesures socials en defensa de l'ocupació. Les mesures són similars a les del mes de setembre amb algunes modificacions. Les 4 prestacions a les quals poden tenir accés els autònoms segons les causes de cessament de l'activitat són la suspensió temporal de tota activitat, cessament d'activitat compatible amb el treball per compte propi, prestació extraordinària de cessament d'aquells treballadors autònoms que no tenen dret a la prestació ordinària, prestació extraordinària per cessament d'activitat als treballadors de temporada. En tots els casos, la persona sol·licitant ha d'estar d'alta a la Seguretat Social i al corrent del pagament de les quotes d'autònom. Unides Podem exigeix explicacions al govern balear per la construcció d'una cantina al Port de Fornells. El Port de Fornells és conegut per la seva àmplia oferta restauradora, per la qual cosa sorprèn que des de l'administració es promogui la gestió d'una cantina. Unides Podem advoca per habilitar un espai sociocultural donant un gir, segons el diputat Pablo Jiménez, a les polítiques basades en un desenvolupament turístic arcaic i descafeinat. Aquest matí l'Ajuntament de Mo ha penjat la pancarta de l'Associació Espanyola contra el Càncer amb motiu de la celebració del Dia Internacional contra el Càncer que se celebrarà el dimecres 4 de febrer. En aquest acte hi ha participat les responsables de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Menorca, Esbalda de Mo i Torpons i regidores i regidors dels diferents partits polítics de l'Ajuntament. Aquest migdia, a la plaça Miranda, davant les oficines del SOIP, un grup de persones s'ha manifestat per protestar contra la situació que pateixen algunes víctimes de les ERTE. Pel que sembla, algunes empreses no han fet bé els tràmits perquè els seus empleats puguin rebre la prestació i això està portant a la desesperació de moltes famílies. Moltes empreses les ha passat això, que no han fet les coses com s'haurien de fer i no poden cobrar, no han cobrat les prestacions que les pertoca, l'ajuda als fixos discontinus estan sense cobrar en la majoria dels casos i així estan. Gent que fa mesos que ven aliment perquè les solucionen la seva situació i no se la solucionen. Durant el passat exercici de 2020 han passat pel Port de Mo 2.217.306 tones de mercaderia, la qual cosa significa un 23% menys que l'any 2019. Bones, Menorca! Novetats a la barca de Menorca. Des d'aquest dilluns cap vespre en el pavelló municipal de Ciutadella, el conjunt que prepara en Pep Llorenç tindrà ja a tota la seva plantilla disponible. Tot això després que aquest cap de setmana na Mayra Westergaard i na Maria Jofre hagin tingut l'alta mèdica després dels positius per Covid-19. El conjunt menorquí començarà a preparar el partit que dimecres els enfrontarà a Sevilla en el Cajasol de Magú. És entrenador del Patricia Menorca Volley. Un enfrontament que arribarà després de la victòria aquest passat dissabte a Múrcia contra el Cartagena. El conjunt que prepara en Pep Llorenç es va saber sobreposar a les dues baixes de na Mayra Westergaard i de na Maria Jofre i es va acabar imposant per 2-3. Un enfrontament que es va posar molt de cara pel conjunt menorquí amb un 0-2 a favor. Reaccionava el Cartagena en 1-2 i a darrera hora pilota de 1-3 pel conjunt menorquí d'una pilota que va anar dins però que el col·legiat va donar per fora. 2-2, però ja no està break definitiu. El gran paper de na Sara Folgueira amb 20 punts i de na Carlota García amb 19 van ser decisius perquè la victòria vingués cap a Menorca. Escoltem paraules de l'entrenador de la barca de Menorca, Pep Llorenç. Creo que
hemos empezado dominando el partido, la verdad es que siempre con puntos, 3-4 puntos por encima, pero no teniendo una sensación tampoco muy clara de buen juego, un poquito a trompicones, pero bueno, al final hemos sacado los 2 primeros sets bien, ya te digo, sin hacer un gran juego. Después, yo creo que en el tercer set hemos bajado bastante nuestro nivel, sobre todo por la opuesta de Algar, nos han hecho daño, han tenido otras sensaciones. Y yo creo que han ganado el tercer set muy merecidamente. Después el cuarto set ha sido un poco extraño, en el sentido de que parecía que íbamos a cerrar, un balón extraño, y después el equipo rival se crece, nos entran las dudas, bueno, se iguala el partido. Pero bueno, después el quinto set yo creo que sí que hemos dominado claramente y hemos demostrado que Anem a canviar, anem a ratllar, anem a xerrar ara de bàsquet, perquè després de 3 setmanes pràcticament confinats i amb 2 partits suspesos, el Montbus Obradoiro de la Lliga ACB de bàsquet va tornar a la competició. O el cas del mateix, a sala pivot amb maonès Àlex Suárez, un dels positius del conjunt gallec, va tornar a les pistes de la Lliga Endesa. Va ser aquest diumenge amb la treballada victòria 80-72 contra la Bilbao, amb 6 punts d'en Àlex Suárez. Com dèiem, a sala pivot amb maonès va ser un dels positius del conjunt entrenat per en Moncho Fernández, que va haver d'estar gairebé 2 setmanes sense poder ni competir ni tan sols entrenar. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola Menorca, rere un cap de setmana amb aquest pas d'en Justin, aquesta pertorbació que aquí a Menorca sobretot mos ha duit vent. La nit de dissabte a diumenge es van veure 4 llamps, va ploure un poc, 2 litres a la part de l'est de Silla i poc més, i després aquest dilluns que encara s'ha mantingut una alerta groga per mala mar. Bueno, doncs tot això ja té les hores comptades. Demà dimarts ja no estarem amb alerta, aquests vents aponentats anaran girant a llebeig i les temperatures màximes pujaran un poc. Mireu, demà ja s'esperen de 9 graus de màxima i 9 de mínima, i en principi està aquí imposat sol. Això sí, al vespre, amb aquests vents ja més de sud i més humits, podrien tenir qualque boira, i dimecres més de lo mateix, potser encara amb més possibilitat d'aquestes boires, boirines, però les temperatures amunt de 9 graus de màxima, 11 de mínima, i aquests vents de llebeig que seguiran bufant fluixos. I ja us auguro una setmana més bé bona, una setmana on les temperatures, inclús a finals de setmana, es poden enfilar un poquet més, cap a dijous, divendres, ja ho anarem xerrant, i també potser diumenge, i en vistes a la setmana que ve, es normalitzin les temperatures, baixin, pugui ploure un poc i pugui arribar un pot de fred, perquè no mos oblidem que estem en el mes de febrer. Però de moment, bonança meteorològica. Moltes gràcies a tots i bona setmana. Força!